El rival de la jornada 8 d'ACB és el València Bàsquet, que visitarà l'Olímpic. La temporada passada els valencians van perdre 85-70, tot i que aquesta temporada sembla que la cosa serà ben diferent. La penya arriba amb moltes baixes: Tomic, Feliz, Cherry, Brosianski i últimament Onuaku, 5 baixes per una plantilla molt castigada. Tot i que les sensacions són bones i que els joves estan donant un pas endavant i sembla que la mecànica i la dinàmica de l'equip té alguna millora, la veritat és que arriben amb molt pocs recursos contra un dels millors equips d'Europa. Els punts forts del València són primers en defensa ACB, només cedeixen 14,3 assistències al rival, també la millor marca per ACB, tenen un físic molt destacat en jugadors de qualsevol posició, obtenen 11 recuperacions per partit i col·loquen gairebé 5 taps. A més, el seu perímetre té bons tiradors, anotant més de 4 triples per partits entre Robertson, Jones i Harper. Per contra, els punts dèbils li costa anotar punts. Realment és un equip que anota poc, és un marcador baix. Va poc al rebot ofensiu, és un joc que tenen més aviat obert i amb un pivot només únic central i que no juguen massa coral. Els hi costa donar assistències, juguen molt 1 contra 1 i cedeixen molt al seu perímetre, sobretot, com he indicat abans, Jones i Harper. Per part de la penya, les claus serà córrer el màxim possible, intentar buscar cistelles ràpides i còmodes, intentar anar amb marcadors una mica més alts, buscar el pal baix, sobretot a la dreta de l'atac de la penya, on jugadors com Thomas, Allen i Crack podrien intentar treure punts, i trobar tiradors. Ells no defensen gairebé mai la línia exterior, els hi costa, i trobar tiradors oberts, en el cas d'Andrews, Rivas i un inspirat Crack, podrien intentar fer punts. La penya ho té complicat, Carles Durant compta amb un roster molt jove i molt dèbil al costat d'un dels millors rivals, i plantar cara, intentar treure el màxim d'alegria a l'Olímpic. La pressió ambiental hauria de ser el 6è home.